Tu em dones els dies a les mans. Tu fas de la lluna un diamant. Tu tens una paraula per dominar el temps. Tu portes de la vinya l'olor del vi. Tu respires amb els peixos i fas que la realitat sigui un joc de veritat. Tu et situes en un punt i ets al centre del món. Tu portes el sol a la taula i fas visible els canvis de clima damunt les pedres. Tu fas del llamp una multiplicació de camins. Tu llences una fletxa a l'espai i tota la força et segueix. Tu enfonses els ganivets i s'obliden les ferides. Tu vas al camp de batalla i els morts t'estimen. Tu fas que el sol brilli a la nit. Tu fas que els somnis entrin i surtin del mar. Tu claves les estisores al mig d'una flor i em treus el dolor dels ulls. Tu fas que vingui picant les hores amb el cor. Tu fas que t'estimi en el dolor de les genives i de les nafres. Tu guies un ocell de paper en l'aire calent del meu pit. Tu veus com ha caigut el mur en la sequera dels meus ulls, perquè quan tu vens, s'aixeca una ona de flames, de paraules que suren damunt la barca. Tu encens la matinada a la pell de les serps. Tu passes pel mirall i es graven les teves inicials, la pols. Tu mous el mar amb les mans. Tu poses les llavors dins el vent. Tu encercles la nit d'espelmes i el vent s'apaga. Tu em graves a cada part del cos la línia del teu nom. Tu fas que el reflex del sol sigui imparable als ulls. Tu saps si el silenci de la nit és la por a la mort. Tu veus el temps a l'arruga d'una finestra. Tu obres els ulls i m'ensenyes el futur. Tu dones la cara quan la llum falla. Tu desplaces els camins i capgires els destins. Tu saps on comença el somni i acaba l'amor. Tu poses una cortina on s'esborra el temps i aixeques les ombres del desert. Tu pots construir un pont per la llum, perquè tu fas que l'horitzó s'inclini a l'expressió absoluta i ompres el teu clos d'estrelles. Tu pots fer plorar una nena amb un signe trist. Tu ets la il·lusió de quan érem nens i no podien dormir la nit abans. Tu portes un rellotge a la sorra i es buida el temps. Tu celebres els anys amb els ocells. Tu vius en la cova que té un passadís a la meva habitació. Tu omples les fonts de llavors. Tu ets l'ocell que dibuixa els mapes del vent. Tu il·lumines les flors i es veuen les arrels. Tu amagues planetes per descobrir. Tu tens coses que el temps no pot deixar, perquè tu pots fer fondre tota la llum en un gra de sorra. Tu ets la perfecció del buit, aquesta llum que corre pels camps, aquestes arrels que parlen dels nostres somnis, aquesta bellesa que no té nom.